Tiene importancia de nuevo la Copa. Molta importancia, en realidad es una competición que es atractiva per nosaltres, competició social, i sentim el partit pues, amb la màxima il·lusió i amb el tema de la ciutat en passament de tot. Es va afrontar la eliminatòria de la Copa, després del partit de Lliga, però no pot ser que aquí estigui a casa, no sé si aquest canvi de competició també ha de una mica el que es pugui tenir aquí. Bueno, siempre que ven que no traigo un resultado positivo contra más de un millón, porque tenemos una oportunidad de intentar ganar el partido, eso lo tenemos de mal y lo tenemos el partido hecho. Es una eliminatoria que volvemos a pasar. Y como digo, tengo que repetir, en una eliminatoria máxima, lo tengo el partido, intentar retrobarlo y poder jugar un partido de fútbol, que antes ya no lo han podido jugar un partido de fútbol. Intentar retrobar la persona que una versión que no entran a casa, pues intentar una continuidad fuera, que seguramente el cambio será perfecto y ya que tendrá una de las es un equipo que el año pasado no sé si va a hacer 87 puntos, va a pujar com a líder, va fer una barbaritat de gols a favor, va fer més de 14 o 17 en contra, per aquí van les dades. Continuen diversos jugadors de l'any passat, jugadors que no han fet una cosa important perquè s'han anat a la federació, molts jugadors d'ells venien de la federació per intentar pujar, i s'ho van aconseguir, i tenim un entrenador que té experiència a primera res, a segona res, saben el que duen i com tu dius, en aporten dos partits, però sí que és cert que hem vingut alguns dels partits anteriors i havíem fet mèrit per tindre algun punt més i la veritat que l'altre dia la primera part que fan contra Europa molt completa, ràpidament es queden per donar el marcador i ens exigirà. Això és un equip que pot atacar vertical, pot atacar combinatiu, davant d'aquest nou que l'any passat va ser, si no estic arreglat al màxim ningú de la Federació d'Espanya, tenen un equip interessant, ells aniran a passar en una pèrie també, per tant, anirem amb les orelles de punta, perquè necessitem la nostra moderació per fer el partit. La Copa dona espai a que els nens Bueno, més que això, sí que tindrem en compte que són tres partits en una setmana. El futbol d'elit, estan acostumats, els nostres jugadors no. Però tampoc han d'haver 11 jugadors. Entrarà algun jugador que ha tingut alguns menys minuts, però també estan jugadors que donen participant de titulars en Lliga, com que volem passar a l'eliminatòria, i per tant hem d'actuar en conseqüència del que diem i traurem l'equip de garanties que creiem que ningú està preparat per treure el partit demà. Jo crec que independentment del rival que vingués el dissabte, nosaltres actuarem igual perquè volem passar l'eliminatòria i també volem estar en plenes condicions per afrontar el partit de dissabte. Però com t'he dit, el primer partit és demà, a centrar el mes de mes i després dissabte ja. El Baro ja està pràcticament recuperat, amb aquests canvis de temps, pluja, sol, calor, fred, va agafar una miqueta de d'angines, no està compartint en condicions i com hem dit més d'un cop els demanem als jugadors que siguin tenen 100% sincers quan no es poden anar a plena disposició perquè per això tenen una tendència àmplia que pot jugar un altre company i va ser sincer amb el que era el Lluís Gran i va ser molt bon partit i va ser tractat i ara és que jugui i fiquin el 100% i crec que cada cop va millor però encara li queda algun dia més per estar 100% molt bé.